Benvinguts i benvingudes, us saludem de nou a l'Espai Municipals 2023 de Canal T. Avui la nostra convidada és Xènia Ripoll Pujol, candidata de Junts per Móra la Nova. Xènia Ripoll té 30 anys, està casada i és mare d'un xiquet. És professora de formació professional en estètica. Ha estat la cap local del PDeCAT i a les passades eleccions va ocupar el lloc número 4 de la candidatura de Junts per Móra la Nova. És la primera vegada que encapçala la llista de Junts al municipi i pren el relleu de Maria Carmen Ríos, que va encapçalar la candidatura a les municipals del 2019. Xènia Ripoll té com a objectiu recuperar el vot de l'espai postconvergent i retornar a l'alcaldia de Móra la Nova, restablint el llegat de Joan Sabanza i Ferran Blader, que van governar el municipi fins al 2015. Actualment, Junts és la segona força política al consistori moranovenc per darrere d'Esquerra Republicana. Xènia Ripoll vol convertir-se en la primera dona alcaldessa de Móra la Nova. Bé, ja ho han sentit, la nostra convidada avui és Xènia Ripoll i ara que la coneixem una mica millor, donem pas ja a l'entrevista. Anem a saludar primer que res a la nostra convidada, Xènia Ripoll. Bon dia, benvinguda. Bon dia, gràcies. Bé, ara m'he explicat que ja vas formar part de la llista de Junts l'any 2019 com a número 4, que també has estat cap local del PDeCAT a Móra, però en aquestes eleccions fas el pas d'encapçalar la llista. Per què? Què t'ha impulsat a fer-ho? Bueno, principalment, qui m'ha impulsat a ser avui aquí han estat els meus companys de partit. Van ser ells qui van decidir posar el meu nom sobre la taula i escollir-me ells com a candidata. Un cop vaig agafar el repte i assolir el que m'havien proposat, ho vam parlar a casa amb el consens familiar i vaig decidir tirar endavant el projecte. Què creu que pots aportar? Què pot aportar Xènia Ripoll a la política municipal de Móra la Nova? Principalment, idees noves, amb sang nova, projectes innovadors. Som una candidatura fresca, renovada. La mitjana d'edat dels 10 primers no supera els 40 anys, per tant, agafem el repte amb ganes i amb il·lusió i renovar tot allò que creiem que durant aquests 4 i, si més no, 8 anys han quedat una mica en el camí. Imagino que Xènia Ripoll és una persona coneguda a Móra la Nova, però en tot cas una mica presenta't. Qui és Xènia Ripoll? Sí, jo soc Xènia Ripoll. Tinc 30 anys, sóc nascuda i veïna de Móra la Nova. Estic casada amb el Jacob i tinc un fill, com molt bé has dit, de 2 anys que es diu Aran. Fins que no vaig obtenir la vacant pel Departament d'Ensenyament, vaig estar treballant en una estètica, bueno, en 2 estètiques locals al poble. I sóc una persona activa al poble, estic en una associació cultural. Els meus pares havien tingut negoci, bueno, la meva mare havia tingut negoci al poble i la tradició familiar és que també sigui aquí, no? A casa meva des de ben petita havíem tractat la política municipal i sempre n'havíem parlat, llavors trepitjar aquelles petjades que hi havien hagut a casa, doncs és un privilegi, per dir-ho així. Parlarem després de la proposta de Junts per a Móra la Nova, per a les eleccions del maig, però abans fem una mica de balanç de l'actual mandat d'Esquerra Republicana, que de fet són 2 mandats consecutius que porten governant al municipi. Sí. Com veieu des de Junts avui dia Móra la Nova? Bé, el deteriorament del poble és una cosa present, és una cosa que es veu a la vista. Aquests darrers 4 anys, i com molt bé has dit, des del 2015, que en farà 8, doncs la imatge del poble s'ha anat degradant, no ha hagut un manteniment en equipacions ni en espais municipals, no ha hagut noves infraestructures. Ha quedat el poble una mica, com diríem, entre parèntesi. Vam tenir el poble dalt d'un pòdium, on érem el referent comarcal, estàvem a l'alçada de molts i actualment estem al vagó de la cua. Han deixat perdre oportunitats molt bones.
Rebem anualment 2 milions d'euros extraordinaris anuals i no els hem vist reflectits en res. Han quedat com oblidats i és una llàstima. Entre les, ara que parlaves d'aquests 2 milions d'euros extraordinaris que rep l'Ajuntament i que creieu que no es veuen, no?, reflectits al poble, entre les qüestions que des de Junts per Móra la Nova ho he estat crítics en l'acció de govern, és en el deute municipal. Crec que heu posat aquesta xifra de 930.000 euros, que la considereu rècord. Clar, o sigui, és una xifra que és rècord, sí, és rècord perquè no s'han millorat ni s'han destinat a fer pràcticament res visible per al poble. Com els romans deien, pan i circo, això n'hem tingut moltíssim. Nosaltres no som crítics en que hi hagi festes, evidentment, són coses que n'han de bé, però sempre en mesura i cautela en les coses. Sobrepassar els límits és el que porta. Si et gastes una quantitat seriosa de diners en un concert de la fira, quan creiem que hi ha altres projectes més importants a fer, per nosaltres això és el malbaratament dels diners. Diners n'hi ha, clar que n'hi ha. El problema és com es gasten i com es gestionen aquests diners. I ha sigut el causant del problema. Enteneu, per tant, que aquest increment de deute no s'ha vist reflectit en millores, no?, a la població, ni en serveis, ni tampoc en equipaments. No, tenim el comerç local pràcticament abandonat. Móra la Nova s'està convertint en un poble dormitori. Quan ells van entrar el 2015, havien de ser el govern progressista de cuidar les instal·lacions, de cuidar el comerç, i no s'ha fet. Si mirem el 2015 i mirem ara, la imatge és desoladora. Més de la meitat dels comerços del poble han tingut que tancar, no s'han ajudat. Va haver la pandèmia i els diners que s'hi van destinar van ser risoris. Per tant, bueno, nosaltres volem fer el canvi a tot això. La nostra crítica és constructiva. Volem millorar tot allò que no ha funcionat o que ha quedat una mica en l'oblit. Un dels projectes que ha generat polèmica aquest mandat és la implantació de la recollida d'escombraries porta a porta. Quina valoració en feu? Creieu que és un sistema eficaç? Funciona bé? A veure, és un sistema, vale, pot ser eficaç, pot funcionar bé, però no és transparent. És el que ells ens han volgut vendre. Ells ens ensenyen uns números que no són números reals. Ens fan creure que la despesa és menor, que tot va més bé, però realment no és així. Les hores que hi dedica la nostra brigada municipal en recollir la brossa, que no ha estat ben classificada, que no s'ha agafat, que està llançada a les papereres del poble, tot això ells no ens ho compten. I realment són diners que paguem nosaltres, els veïns del poble, i no estan sent productius. La brigada hauria d'estar destinada a fer les seves tasques que realment toquen i no s'estan fent. Per tant, clar que hem millorat la recollida selectiva, clar que reciclem, estem obligats a fer-ho. Per tant, bueno, hi ha gent que ja pot estar contenta entre recollint la brossa a casa, però la mesura de dies en què passa és justa, la brigada hi destina moltes hores que no es veu reflectida en els números presents. De fet, els nostres 3 regidors que avui en dia tenim com a oposició han demanat diverses vegades en preguntes al ple que, sisplau, ens enviïn els números tal com són. Han passat amb pessetes i punyetes, doncs bueno. Llavors, per tant, del que es diu el que hi ha no és la veritat. Si Junts arriba al govern de Móra la Nova, la vostra proposta passa per mantindre aquest porta a porta o fer un canvi? Bueno, s'ha de valorar. Tampoc, clar, com bé deia, no sabem ben bé com estan actualment les coses. Com tot és una incògnita, el que sí que sabem és que les coses han quedat ben lligades per poder mig mantenir. Però nosaltres el que volem saber realment és quina sanció podríem tenir pel fet de treure el porta a porta. Si ens ha de sortir més cara, com es diu, la salsa que els caragols, després això ho valoraríem. És que ara mateix, com ells tampoc no han sigut transparents, com ells exposen, nosaltres no tenim la resposta actual amb aquesta pregunta. Nosaltres el que sí que tenim clar és que volem millorar-ho. Si s'ha de quedar, si el porta a porta ha vingut per quedar-se i ho tenim, el que està clar és que el funcionament que tenim avui en dia no és viable. No pot ser que l'orgànica només passi 3 cops a la setmana. A l'estiu a Móra la Nova arribem als 42 graus. L'olor de l'orgànica dins d'una cuina, a veure, no tots vivim en un palau.
som gent treballadora i bueno, l'espai que tenim és el que tenim. Per tant, això hauria de canviar. Abans em parlava que Móra la Nova s'ha convertit, consideren, en un poble dormitori. Han trobat a falta inversions, per exemple, per reactivar el nucli antic? Crec que el govern va encarregar la redacció d'un pla de reactivació, uns diners que, per part vostra, no considereu ben invertits. No. O sigui, a veure, està bé el fet de reactivar el casc antic, perfecte, però perquè ha de venir una persona de fora a dir-nos com hem de reactivar aquest casc antic. Cadascú a casa seva sap com es netegen les cassoles, no? Doncs és una cosa que aquests diners potser ens els haguéssim pogut estalviar, haguéssim pogut fer nosaltres el projecte i tirar-ho endavant. I aquests diners sobrants s'haguessin pogut destinar a altres coses del municipi que realment feien molta falta. S'han deixat perdre durant aquests 4-8 anys el manteniment d'equipaments i manteniments per malgastar-los amb aquests projectes, no ho vam trobar oportú. Creieu que fa falta accions per a reactivar el nucli antic? I no sé si en teniu, de propostes. Sí, per a tenim propostes per reactivar el casc antic i el nucli antic. De fet, hi ha unes finques que abans eren les antigues masies de Casa Cubells, que creiem que allò pot estar molt bé per fer una zona jardinada on pugui anar a passejar, passar temps amb família. És una zona que cau al centre del poble, mai millor dit, al casc antic, i pot revitalitzar-lo i donar-li aquell caire de naturalitat i frescor que fa falta. Móra la Nova és un dels municipis directament implicats en el fons de transició nuclear, un dels municipis sí. Que se'n pot beneficiar. Junts per Catalunya ha estat també un dels partits polítics que ha promogut aquest canvi en el reglament. Esteu satisfets amb els canvis introduïts i, sobretot, què pot suposar per Móra la Nova aquests fons de transició nuclear? Sí que estem satisfactoris. Ha sigut una proposta que des del govern de la Generalitat, pel partit de Junts, s'ha tirat endavant. Rebrem 30 milions a la zona 1-Penta, que seran 30 milions destinats a infraestructures energètiques per invertir en transició energètica pel municipi. Llavors, pensem que tot el que sigui arribat al poble sempre és benvingut, tot això ens pot aportar millores. I tot, clar, evidentment, no podem dir que no amb aquestes noves propostes. Una de les propostes que és ampliar el consorci del Molló, del polígon del Molló, i convertir-lo una mica en el polígon del sud de la Ribera d'Ebre. Sí, bueno, actualment el polígon del Molló, per desgràcia, ha quedat una mica adormit. La nostra idea és revitalitzar-lo, aportar-hi llocs de treball. Estem estudiant i estem acabant d'acordar amb alguna empresa que realment pugui venir i donar-li la vitalitat que realment li toca i que per això es va fer i el tenim allà. He fet una mica de balanç de l'acció de govern d'Esquerra Republicana a Móra la Nova, però ens agradaria ara conèixer una mica les propostes de Junts per a la població. Quines són les principals propostes, els principals eixos amb els quals concorreu a aquestes eleccions? Bé, de propostes en portem moltíssimes. I tot són propostes per millorar i per canviar. El que nosaltres sí que som i ens definim amb el nostre equip és que no som els que canviem per canviar. Nosaltres som per canviar allò que no funciona o allò que no està bé, per millorar. El canvi per canviar a la vista està que no ha funcionat. Quan una cosa ja funciona i està ben instaurada, en tot cas es pot modificar, però no canviar. Per tant, és això, no? Millorar. Ens basem en dos eixos principals. Un és, com molt bé hem dit, el polígon industrial del Molló per fomentar la riquesa i crear llocs de feina. I l'altre, a Móra la Nova tenim l'estació del tren, venim de famílies de ferroviaris i el nostre company, que forma part de la nostra candidatura, Jordi Sasplugas, està tirant endavant un projecte que la veritat és que valdrà molt la pena, que és el nou taller de recuperació ferroviària, on creiem que pot tindre cabuda una cinquantena de llocs de treball, juntament amb el tren turístic, bueno, en fi, i bueno, no sé, volem recuperar el prestigi perdut, tornar a portar la fira al lloc on li tocava, la fira d'octubre, tots la recordem com una fira amb un espai comercial, amb un espai industrial. També hi havia la seva zona lúdica, actualment la zona lúdica és el que s'ha convertit més en
amb el PortAventura en miniatura que no... i ha deixat una mica en l'oblit el que era la base fonamental de la nostra fira. Per tant, tot això ho volem canviar, reestructurar la seva activitat, volem introduir noves fires, nosaltres som un poble de fires i ho volem introduir, la fira amb productes de quilòmetre zero, fira d'ensenyaments, de vegades només ens quedem amb el que tenim a la nostra visió i darrere d'aquí hi ha molta més cosa i agrupant la nostra comarca, amb la Terra Alta, el Priorat, podem fer fires que valguin molt la pena, amb quilòmetre zero, ensenyaments, entre d'altres coses. Abans ja ens has comentat que Junts per Móra la Nova són una candidatura amb idees noves. Explica'm-nos una mica qui t'acompanya en aquesta candidatura per tirar endavant aquestes propostes que teniu per Móra la Nova. La nostra candidatura està formada per paritat total. Som 10 dones i 11 homes. Com ja he dit, els 10 primers no superem l'edat dels 40 anys, per tant, som les noves generacions que arribem a Móra la Nova, principalment amb ganes de treballar. Quan un assoleix aquest repte i es presenta amb aquestes idees, la principal funció és treballar. I venim amb això, amb ganes de treballar i fer un canvi revulsiu a tot plegat. La nostra candidatura toquem gent de tots els sectors professionals. Tenim mestres, tenim, com jo, professors, tenim tècnics enginyers, tenim arquitectes, tenim cuiners, tenim psicòlegs. Llavors ampliem una banda, ampliem bastant el nostre ventall per arribar una mica a tot arreu. El que sí m'agradaria fer menció, si em permets, és a tres persones que formen part de la nostra candidatura. Bé, millor dit, sis persones que formen part de la candidatura. Tres d'ells són els actuals regidors, que estan ara a l'oposició, i tres dels altres van estar en equips de govern i ells ja saben el que és ser regidor i això doncs, és un bon aprenentatge. I em tanca la llista, tinc l'honor de que va ser ell mateix qui va voler fer el pas, és Pasqual Bellmunt. Pasqual Bellmunt va estar 32 anys de tinent d'alcalde a Móra la Nova i també de vicepresident al Consell, bueno, 16 anys de vicepresident al Consell Comarcal. I el fet de que ell ens pugui aportar la seva experiència, que pugui explicar-nos les seves vivències, és tot un honor i des d'aquí li faig un especial agraïment a Pasqual Bellmunt. Explicàvem al principi que el teu objectiu és ser la primera dona alcaldessa de Móra la Nova. Recuperar l'alcaldia passa per recuperar, no?, este vot que va fer alcaldes Joan Sabanza fins a 5 mandats i també a Ferran Blader. Sí, bueno, penso a títol personal que ja és hora de que les dones puguem estar a l'alcaldia de Móra la Nova i ja és hora de fer aquest salt i demostrar que són vàlides, jo estic capacitada per fer aquest pas i sí, sí, podem recuperar aquests vots que bueno, en el seu moment doncs, es van perdre d'una manera perdre pel camí i ara és l'hora de recuperar-los i n'estem convençuts que els podem recuperar. Reivindiques aquest llegat dels alcaldes, Joan Sabanza i Ferran Blader? Em sento molt orgullosa dels alcaldes que hem tingut a Móra la Nova. La veritat és que, com bé he dit abans, poder trepitjar per ells, per on ells havien trepitjat, és tot un honor. Gràcies a ells hem tingut el poble a l'alçada dels millors. Ells realment han treballat de valent perquè el poble estigui on ha estat i considero que bueno, estic capacitada i puc fer-ho i des d'aquí també els hi agraeixo profundament. És el poble on jo m'he criat i el poble que m'ha vist néixer i créixer. Actualment, Junts té tres regidors a Móra la Nova. En cas de no guanyar la majoria absoluta per governar en solitari i per retornar a l'alcaldia, al govern, tenen alguna preferència, algun pacte, alguna línia vermella? Nosaltres som aquí per guanyar. Ens presentem per guanyar i el nostre objectiu és guanyar. A partir d'aquí, segurament que de pactes els meus contrincants ja en deuen estar parlant, ja deuen estar fent cabòries. Nosaltres no hem parlat amb ningú, anem a guanyar i el nostre objectiu és assolir l'alcaldia de Móra la Nova. Bé, doncs, Sènia Ripoll Pujol, candidata de Junts per Móra la Nova, moltíssimes gràcies per haver estat avui al nostre programa. Gràcies a vostès per invitar-me. Bé, i fins aquí l'espai d'avui de Municipals 2023. Tornem demà amb una nova entrevista. En aquest cas, el nostre convidat serà Jordi Pérez, candidat a l'alcaldia d'Amposta pel PSC, que acaben de passar bon dia.